Bona tarda, xics. Doncs ja ho veieu, aquí estem. Acabem la temporada a casa nostra, amb camisa, faixa i a la porxada, a Granollers. Simplement, el comunicat que us volíem fer era dir que a nivell tècnic no hem pogut fer gran cosa, ja ho sabeu, però sí que ha sigut un any, a part de diferent, on s'ha demostrat que molta gent s'ha involucrat amb la colla i és per això que us volíem donar les gràcies per tot l'esforç, tant de l'equip tècnic com la Junta, com evidentment tota la colla que ha participat a moltíssimes de les activitats, quan no era gens fàcil i tothom ha demostrat que som alguna cosa més que una gran colla castellera. Moltíssimes gràcies a tots i visca els xics! Bona tarda, xics, què tal? No sé si em reconeixereu, si em posareu cara després d'aquest any. Jo sóc una de les persones que firma els correus allà al final. Bàsicament el que he vingut a dir-vos és que no tot ha anat bé i no tot anirà bé. Encara ens queden molts mesos sense poder fer castells i continuar a aguantar la colla quan no es poden fer castells és complicat. I l'única manera que tenim per fer-ho és aprofitant els recursos humans que tenim, que sou totes i tots vosaltres, dels quals n'estem molt contents i molt orgullosos perquè gràcies a vosaltres hem pogut tirar endavant aquesta temporada que d'altra manera no hagués sigut possible. El que tenim ben clar és que a la que ens deixin tornar a enfaixar-nos, a posar camisa de color grana i a vestir amb els pantalons blancs, ens tornarem a trobar a l'apalegador per, amb totes les energies del món, seguir enfilant-nos i enfilant-nos. Visca els xics!